presento, em dic Francina Pons i els darrers anys he estat buscant i estudiant les últimes moles de farina que van existir a Andorra. És en aquest context que el Jordi Guillemet em va convidar a participar doncs, en aquesta interessant iniciativa de l'Institut d'Estudis Andorrans sobre aquestes pinzellades d'història d'Andorra en aquests moments de confinament que tots estem patint. Per tant, us parlaré doncs, una mica de les últimes moles de farina que van existir a Andorra fins a finals de la dècada dels anys 60, en alguns casos fins i tot als 70. Ens pot costar imaginar que en un temps que tampoc és tan llunyà hi havia molts molins o petites moles escampades per tot el territori andorrà, en diferents llocs, en indrets complicats i alguns en llocs de molt difícil accés. No entens com pot ser, jo no entenia com pot ser que hi hagués tantes moles per tot Andorra, no? I això s'entén des de l'economia de subsistència de les cases que imperava a l'època, no? Calia proveir de pa a la casa i doncs, el pa era l'aliment fonamental per a la manutenció de la família i per tant doncs, calia, bé, era molt important. M'explicava un vell moliner que la principal riquesa d'una casa era tenir camps per conrear el blat, els cereals, molí per transformar doncs, el blat en farina panificable o pinso pel bestiar i finalment forn per poder obtenir doncs, el pa, el preuat pa. Això era el que era interessant en aquell moment, no? La casa que podia tenir aquestes tres coses doncs, era una casa molt important. El conreu del cereal s'estenia per tot Andorra. Hi havia per tot arreu, doncs, fins i tot fins a la cota 2600 arribava doncs, el cereal, el blat, que es conreava. No? Arribant a sota el Coma Pedrosa, a la part d'Arinsal, o a l'altre costat, doncs, a Soldeu i les bordes d'en Valira, vull dir que eren doncs, llocs molt, bueno, molt elevats i també es podia conrear. Aquests informants també m'explicaven amb nostàlgia el bonic que era el paisatge quan s'havia segat el blat, s'havien fet els cavallons i estaven tots amuntegats al camp, doncs que feien molt, molt boig i el paisatge era molt, molt bonic. De tota manera, també recordaven l'altra cara de la moneda, que eren uns temps molt, molt, molt durs i molt durs i complicats de viure. Bé, doncs aquestes moles s'utilitzaven per fer farina per panificable, per fer el pa, també per fer pinso pel bestiar i en temps anteriors també s'havia utilitzat per fer picadura de tabac. No? Doncs ara parlarem de la propietat de les moles. Hi havia les moles d'un sol propietari doncs, o de diversos propietaris. La casa que era més forta podia tenir una mola per ell sol, per la casa. No? Els altres podia haver-hi tres o quatre cases doncs, que compraven un dret de moldre entre tots i d'aquesta manera doncs, podien tenir accés directament al molí. No? Normalment eren tres o quatre cases les que s'unien, però també n'he trobat alguna que eren nou, una mola propietat de nou famílies. No? Compraven el dret de moldre per un dia o dos a la setmana, un cop cada 15 dies, en funció de les seves necessitats i de les possibilitats també que tenien. En aquest cas, s'establia uns torns entre ells i doncs, cadascú molia el dia que li tocava. No? Era estricte i ho feien d'aquesta manera. Tot això eren edificacions petites. La mola de casa, deien tots. Com en dèieu de la mola? La mola de casa. Tenia el nom de la casa que fos, la mola de Cal Toni, la mola de Cal Guillem, etc. No? Aquestes eren d'un sol obrador i una cosa curiosa que també em va cridar l'atenció doncs era que la majoria, moltes d'elles, doncs, la molta del gra la feia la dona de la família com una feina més de la casa. Altres molins eren propietat també d'una sola casa, però es dedicaven a l'activitat industrial i com a negoci familiar que els donava ingressos. Un bon exponent és el molí de Cal Nicolau d'Ordino, que consta que va ser dels darrers a deixar de funcionar a tot Andorra. També tenia serradora i diversificava així la indústria familiar, com molts altres d'aquests molins que estem parlant. Després teníem els molins propietat del quart o del comú. En aquest cas doncs, hi havia
el Molí de Tobira a Andorra la Vella, que estava situat al mig de la plana, aproximadament on avui hi ha l'encreuament de Tobira, més o menys, estava allà. I després tenim també el Molí Comunal de Sant Julià de Lòria, que estava situat on avui hi ha l'edifici, el molí, que alberga el comú i altres estaments oficials. Quart i comú llogaven moliner per tal de que pogués donar servei al poble, no? I els pagesos de la parròquia estaven obligats a moldre el molí comunal o del quart. I no podien anar a un altre lloc a moldre. Si ho feien, havien de pagar una compensació. També tenien preferència, podien anar a moldre amb aquests molins, de tot Andorra s'hi podia anar, però tenien preferència, doncs, els pagesos de la parròquia. Primer havien de moldre per ells i després els altres pagesos que vinguessin d'altres parròquies. Després, finalment, també consta l'existència d'una farinera, la farinera de muntanya, Escaldes-Engordany, que va ser portada a Andorra cap a l'any 1919 i que va estar en funcionament fins al 1937, que els aiguats també, que ja hem dit, els forts aiguats que van haver-hi, la van malmetre i ja no va poder continuar funcionant com a farinera. El sistema de pagament que s'emprava era, es pagava el moliner mitjançant una mesura de gra, la punyera, la mitja punyera, el picotí, etc., en funció de la quantitat de gra a moldre. Per exemple, una saca de 60 quilos, més o menys, 60-70 quilos, feia una saca de gra que es portava a moldre, doncs costava una punyera de gra que representava uns 3 quilos de gra. Després, en alguns llocs, ja es cobrava amb diners. La punyera era un estri de fusta, una mena de caixó, que tenia dos costats. Un costat, doncs, hi havia el que era la punyera i a l'altre costat era la part de sota o de sobre, era més petita i era el que representava la mitja punyera. Ara també us parlarem de la situació dels molins, on estaven situats aquests molins. Doncs la gran majoria d'aquestes petites moles estaven situades a tocar del riu, amb una sècla o rec amb suficient desnivell per tal de que poder fer anar el molí. Aquests, al costat del riu, a l'estar més desprotegits, eren sovint presa dels aiguats i calia doncs, estar-hi molt, molt a sobre per no quedar-se sense molí, encara que algunes vegades, com ja hem dit, el 37 doncs, va ser molt, molt important. Hi havia d'altres que estaven més apartats del riu i llavors necessitaven una sècla més important, més, amb més cabal d'aigua per poder compensar doncs, estar apartats del riu, no? Finalment, els molins que es trobaven molt apartats del riu, com hem dit, el molí de Tobira, que estava al mig de la plana d'Andorra la Vella i el desnivell del riu tampoc era tan important, s'havia de compensar amb una sècla amb un cabal d'aigua molt important, que doncs, la sècla de Tobira era molt, molt, molt gran i portava molta aigua. Quan arribava al molí tenia una bassa, allà quedava l'aigua embassada i doncs, proveïa aigua suficient, evidentment, i el desnivell, la canal que anava fins al rodet, tenia uns 3 metres de desnivell que suplia la força doncs, del riu, la força directa del riu. Tots aquests molins hidràulics que estem parlant i que s'han trobat a Andorra eren tots de roda horitzontal. Per posar en funcionament el mecanisme s'havia de construir una peixera al riu, al mig del riu, per derivar l'aigua cap a un rec, cap a una sècla, que anava fins a l'entrada de la mola. Tot això mantenint una pendent. Hi havia alguns llocs que doncs, la peixera s'havia d'anar a buscar, el rec s'havia d'anar a buscar més amunt per poder obtenir doncs, aquest desnivell interessant, no? Quan arribava doncs, aquesta aigua, com hem dit abans, a la canal que anava directament sobre el rodet, doncs, aquesta canal de fusta amb desnivell important, que podia ser, com hem dit, d'uns 3 metres, canalitzava l'aigua i queia directament sobre el rodet a gran pressió, posant en funcionament d'aquesta manera la molta. Era un sistema molt més complicat del que es pot explicar en pocs minuts, perquè era molt complicat i comportava molta complexitat i precisió. El rodet, a la part de
a la part subterrània de la mola, girava sobre un eix o arbre connectat a la part superior amb la pedra volandera o pedra jussana, que era l'única que tenia moviment. Calia que totes les peces estiguessin degudament encaixades. La més mínima desviació podia comportar el trencament d'una peça important i malmetre el seu funcionament. A més, calia fer constants reparacions i manteniment, tant a la peixera com a la segla, malmesa moltes vegades per la crescuda del riu, com a la part subterrània del molí on hi havia el rodet, se'n deia el caco de la mola, doncs allí calia que tot això estigués sempre net per assegurar un bon funcionament. També les pedres de la mola calia repicar-les molt sovint perquè d'aquesta manera assegurar una bona moltura. Totes aquestes moles van anar desapareixent. Algunes es van reconvertir en minicentrals elèctriques, especialment cap als anys 1920, per donar llum a diferents pobles. D'altres van desaparèixer pels forts aiguats del 37, que doncs, van ser molt importants i es van emportar especialment les que estaven situades a tocar del riu. Per substituir aquestes, perquè en aquell moment encara era imprescindible aquesta molta de gra, doncs, en alguns casos es van comprar molins elèctrics que ja n'existien per substituir aquestes antigues moles. I també d'altres pagesos doncs, anaven a moldre doncs, amb aquests molins que hem parlat abans, industrials, no? Que aquests continuaven treballant i els que continuaven com a petites indústries familiars, que de fet són els últims que van desaparèixer perquè van anar donant servei al poble durant molt temps fins al final. No? Alguns d'aquests petits molins que van quedar encara en peu es continuaven fent servir per fer pinso pel bestiar. Finalment, el progrés, l'obertura de les carreteres i el seu desús, perquè ja es podia importar farina panificable, per tant, ja no era tan necessari cultivar el cereal i es podia dedicar els camps a altres cultius, especialment el cultiu del tabac, que era una font d'ingressos monetaris, que en aquells moments doncs, això era molt interessant, va comportar la desaparició de les mateixes. Els aiguats del 82 també van fer estralls. Algun molí va marxar aigües avall degut a aquesta important crescuda del riu que vam tenir, aiguat, més que crescuda, no? Avui encara queden en peu algunes moles que es poden visitar, que donen fe d'aquest passat nostre que hem tingut. I, per exemple, tenim la mola i la serradora de Calpal a la Cortinada i tenim la mola del Guillem Encamp, el Mas d'en Soler, etc. Totes aquestes moles es poden visitar i, a part d'aquestes, n'hi ha d'altres que encara estan en peu, en millor o pitjor estat, però doncs, que encara les podem veure i apreciar una mica tot l'entorn i veure doncs, de quina manera es vivia abans, no fa tants anys tampoc. No? Bé, fins aquí doncs, una pinzellada sobre aquest tema de les moles d'Andorra i espero que us hagi agradat i moltes gràcies a tothom i a cuidar-se molt especialment.